S'està disputant la final de la divisió d'honor. Honor és la màxima categoria i concretament la modalitat de la banda. Aquest és el màxim nivell que hi ha a Catalunya ara mateix de jugadors. Aquí podem trobar el millor de lo millor ara mateix. Bàsicament s'ha d'estar molt tranquil, s'ha de tenir molta concentració i, home, també s'ha de tenir un bon dia, això és veritat. El billar és un esport bastant complicat i de bastanta concentració. Les bandes és una modalitat bastant feixuga. És maca, però a la vegada és difícil, és complicada. No és gens fàcil. Les bandes és tenir un domini de la rotació a les boles al màxim i conèixer molt bé la banda com reaccionarà. És possible que et trobis una taula que la banda es tiri més que una altra o quadri més, però per això estan aquest nivelazo de jugadors que tenim aquí. Doncs estem parlant de lo millor. Tenim un campió d'Espanya diverses vegades i de Catalunya, i aquí tenim actualment també el número 1 de 3 bandes, el Sergio Jiménez, el nostre estimat Osito, i estem molt orgullosos de tots els jugadors, i per sota n'hi ha molts bons jugadors també. Sí, tenim un bon futur, sí. Potser caldria animar, esperonar una miqueta més als joves, als jovenets, que vinguin a practicar i a conèixer sobretot aquest esport, a ensenyar-los una mica, estaria perfecte.